Ens trobem aquí en el dia del certamen, un dia principal per a Benicarló, i com no, trobem a un benicarlando universal, però jo crec que més que res avui tenim a un benicarlando, que està orgullós de la seva terra i del seu poble. En este cas tenim a Jorge Borràs Valverde, que ha sigut el mantenedor de les festes patronals de Benicarló 2018. Jorge, emocionat? Molt emocionat. Me penso que, supon que s'ha notat un moment, hi havia un moment donat, la emoció me muntava, perquè jo el que sento per Benicarló és molt fort. I bueno, no puc evitar, jo quan estic fora tinc una necessitat imperiosa, és de vindre a Benicarló i sentir-me en la meva família, en tots els amics i l'ambient del poble que vaig conèixer, que s'ha convertit una mica en ciutat, però sempre m'ha agradat molt i ho necessito vindre de quan en quan per ressentir aquesta emoció. Bueno, la residència de Jorge està en París normalment, no? Sí. Viu en París durant tot l'any i ell, pues bueno, és raro no veure la festa de Benicarló aquí entre tots nosaltres. Sí, normalment vinc tots els anys per festes. L'any passat no vaig poder perquè tenia una exposició a París. Tenia una exposició que organitzar, que era molt important, i ja m'havien proposat l'any passat de ser mantenedor, però no vaig poder fer-lo perquè tenia aquesta exposició que preparar, i clar, no vaig vindre el mes de juliol, no vaig poder estar el mes d'agost. O sigui que és el primer any que no veig les festes de Benicarló. Bueno, dient que s'ha emocionat perquè també tens aquí a molta gent coneguda, continues en els amics, perquè t'han vist esmorzant en tots ells, i jo crec que, vamos, les arrels no se perden mai, i damunt, la gent que està fora, quan sent més una miqueta la passió del seu poble. Sí, senyor, doncs jo crec que sí. A mi m'agrada molt, quan vinc a Benicarló, trobar la gent que vaig conèixer. Clar, tots evoluem, evolucionem, tots canviem, però l'amistat ahí està, se queda i és molt important. Jo crec que trobar aquest ambient d'amistat que vaig conèixer quan jo estava a Benicarló és molt agradable i és el que em fa sentir molt feliç quan vinc ací. D'acord, doncs també tenim a tota la família, que d'acord la família de Jorge és bastant àmplia, i a partir de ta mare i tots els germans, doncs sempre has tingut l'apoio de la família, i això fa molt, la veritat. Sí, la veritat és que sí, som una família molt numerosa, som molts, som 5 germans i ma germana i 4 germans, i ma mare, que encara viu, que és ja d'una certa edat, però bueno, és el núcleo, és ella que reuneix a tots, és menys mal que està ahí, és la, com diria jo, és la rama que fa falta, el tronco que aguanta les rames, sí, exactament. I una altra cosa, pronte, abuelo, no? Ja te venen dos nets de cop, no? Ja soc abuelo. Sí, ja, però me referís ara que per doble partida, no? Sí, ara de doble partida, perquè la filla més menuda, que té 36 anys, té un xic ja, un xiquet, i ara n'espera dos gemelos. Jo soc gemelo. Però és gemelo, doncs... Ha respectat la tradició. Sí, exactament. Bueno, pues més content encara, no? Sí. Però bueno, Jorge, encantats. El discurs ha estat, con lo que habías dit, un discurs sentit d'un benicarlando que viu aquí quan pot i que sempre porta dins el seu pensament. És un discurs sentit del benicarlando que està fora, que necessita vindre per sentir la emoció d'este poble. Jo sempre, som molt benicarlando, és el que li dia a Charo Miralles, l'alcaldessa, dic, jo soc espanyol, visc a França fa 45, més de 40 anys, i només tinc un passaport, és l'espanyol. No he volgut ser mai francès, soc espanyol, i si hauria un passaport benicarlando, tindria antes que l'espanyol el benicarlando. Benicarlando, en el que haga la carxofa per allí pintar, eh? Ja que moré. Sí, sí, sí. Bueno, en el tema professional, pues bueno, tot un èxit, èxits tras èxits, i tota una cadena de faenes que has fet per ahir, per arreu del món. Sí, la veritat és que sí, estic molt content, tinc molta sort, és un mig, un ofici que és molt difícil. No, mira, en això no és de sort, ho té que ser bo. Sí, mira, no tens que ser roïn, per no dir bo, no tens que ser roïn,
i al mateix temps tens que tenir una mica de sort perquè tens que conèixer per aconseguir fer algo, sortir de la massa, tens que ser no roïn, conèixer la persona que fa falta al moment que fa falta. I a partir d'ahir, pues, a poc a poc, se van obrint les portes. I això és una mica de sort, també. Bueno, pues esperem veure't a tots els actes que faran. A Bous, a Vaquilles... Al Bous segur. Al Baix, no sé, Bous segur. I després algun amorzaret després dels Bous. També, també. Bueno, enhorabona i a disfrutar de les... Molt feliç d'estar amb tots els benicanadors que vull molt. Enhorabona i, bueno, mos ha agradat molt el teu discurs i que, a més, que haguis sigut un mantenedor encara més. És un orgull pels benicarlandos. Gràcies. Moltes gràcies, m'agraeixo. Gràcies, gràcies. Bueno, ens trobem aquí en la senyora alcaldessa, en Charo Miralles, l'alcaldessa de Benicarló. En una nit, pues, havíem estat parlant ara en el mantenedor, una persona molt, molt emocionada de sentir-se benicarlando. Bueno, per a l'alcaldessa, durant tot l'any, molta faena, moltes obligacions, però en dies d'aixina és bonico. Pues la veritat és que és una nit molt especial, és una de les nits importants de l'any que es viuen a Benicarló, i la veritat és que la cosa s'ha complicat una miqueta per culpa de la pluja, però en seguida hem activat el plan B i penso que ha sigut un encert. Des d'aquí, com he començat el discurs, vull agrair sobretot a la Brigada d'Obres i Serveis i també a tot l'equip tècnic que ràpidament ha activat el plan B i que han muntat en un temps rècord l'escenari a l'Auditori Municipal i hem pogut fer l'acte de l'exaltació a l'Auditori. La veritat és que no el mateix aforament que tenim a la plaça Sant Bartomeu, que sempre tenim entre 1.000 i 2.000 cadires, a l'Auditori només caben 400 persones, però la veritat és que no teníem altre remei perquè el temps, pues, en la pluja teníem algun problema. Però bueno, així tot, l'acte ha sigut un acte molt emotiu. La reina, la Dulcinea, les dames i les dametes, pues, han tingut l'acte que es mereix. Penso que el mantenedor també ha estat a l'altura, és una persona molt benicarlanda que viu a París tot l'any, però ell avui m'ha dit una cosa molt curiosa, m'ha dit, si donessin carnets i passaports de Benicarló, jo el tindria, perquè jo soc molt benicarlando i a mi m'agrada molt Benicarló i parlar amb la gent del poble i recordar coses de quan era menut, i bueno, ell fa 45 anys que viu a França, però és un pintor i escultor de molt de prestigi, i penso que ha sigut un encert fer a Jorge Borràs avui el mantenedor de les festes de Benicarló. Bueno, el que havíem dit de plan B, està tota la setmana a la comissió de festes, ahir estàvem limpiant i moquetant tot el que era l'escenari, però bueno, pensem que tota la vida s'ha fet a l'Auditori, la presentació. Sí, entonces, bueno, aquest any per inclemències ens ha tocat fer-ho, però jo crec que ha sortit pintat. Sí, sí. Pensem que la presentació sempre ha sigut a l'Auditori. I ara fa 3 anys vam traure a la plaça Sant Bartomeu, que penso que va ser un gran encert de la comissió de festes i de la regidoria de festes, però bueno, avui no ha pogut ser. Quan hem sortit de l'Ajuntament volíem anar desfilant fins a l'Auditori, també ens ha plogut una mica i ha deslluït una mica aquest desfile, però bueno, una vegada a l'Auditori, pues, tot ha anat perfecte, i després han pogut vindre fins aquí, fins al pavelló poliesportiu, on avui se celebra la nit del certamen, i han vingut perfectament. El carrer ja estaven secs, de manera que la reina, la Dulcinea i les dames i les dametes han pogut lluir els seus trajes i s'han pogut lluir perfectament. Així és que, bueno, jo penso que la nit acabarà bé i que ara ja en tota la setmana ja no mos plourà. I bueno, són les pluges de finals d'agost o de mitjan agost que, bueno, el nostre clima mediterrani, pues, així ho passa. Bueno, Charo, com sempre, arropada per gent del partit, sí, per, a part de gent del partit, per polítics de tota la comarca, i per a Benicarló, pues, és un orgull també que hi hagi gent i que se'n recorden que aquí fem festa i que aquí som un poble en el qual apreciem a tot. Tot està clar que som regals que tornes, perquè si tu vas a un puesto, després et tornes. I això vol dir que Charo se mereix, no? Bueno, jo penso que el més important és fer comarca, no? Fer comarca vol dir que els alcaldes, pues, mos donem suport, independentment del color que sigui. Però penso que és molt bonic que quan t'inviten a les festes de Penyíscola, a les de Sant Jordi, a les de Rossell, o a les de Traiguera o a les de Càlig, pues, que n'hi hagi una representació de l'Ajuntament de Benicarló i que després ells mos tornen la visita. Avui, quan jo he començat el meu discurs de festes, que sempre el preparo amb molt de carinyo, i la veritat és que m'agrada molt sempre preparar aquest discurs institucional, pues, ja has vist tota la gent que he nombrat, no? Alcaldes de Vinaròs, de Penyíscola,
com la de Santa Madalena, de Càlig, representants polítics de tots els ajuntaments de la comarca. La veritat és que per a nosaltres és un orgull, una satisfacció que estiguin aquí. També hi ha senadors, diputats, i, bueno, i tots ens volen acompanyar. I com he dit, pues és perquè nosaltres també corresponem. I penso que això és fer comarca i realment és bonic, no? Perquè nosaltres vivim en una zona, la comarca del Baix Maestrat, i els pobles ara al mes d'agost o al juliol tots tenen festes, i a mi, pues, quan me conviden, jo sempre solc anar. Que no puc dir el mateix d'anteriors alcaldes que m'han precedit, però jo sí que vaig, i per això avui, quan comencen les festes de Benicarló, la resposta dels meus companys alcaldes de la comarca és molt positiva. Bueno, ara abandonem ja la política una setmaneta i el mantenir-nos a dir que tots els dies els bous i després d'esmorzar. Charo, t'animes? Jo, els bous, no vaig molt, però bueno, considero que és una tradició de Benicarló. Nombro sempre un director taurino perquè no oblidem que l'alcaldessa és la responsable de tots els festejos de bous, però que pot delegar o en un concejal o en un funcionari. Jo sempre delego en un funcionari, que és un policia local, que és el que va a totes les reunions de la comissió de bous. Jo d'aquí agraeixo a la comissió de bous, en la qual també està el meu fill, vull dir que també ho puc dir, que són persones de Benicarló, persones molt aficionades, perquè el tema de bous és un tema amb molta responsabilitat, que no és un tema fàcil, i que al capdavant de la comissió de bous ha de tenir persones que sàpiguen que siguin persones responsables. I jo realment confio en la comissió de bous i confio en el director taurino, que és Jaime Violada, que li agraeixo la seva predisposició sempre. El director taurino, això no vol dir, pues, que jo un dia no me passeixi d'allí, coincidís a vegades en altres actes que anem a altres actes. Però bueno, jo sempre considero que els bous a Benicarló tenen molt de públic, són multitudinaris, la plaça de bous tots els dies està ple, i la veritat és que igual que els encierros de matí, també són primero, para con monte, lleva de cap de les maneres. Bueno, pues ya per acabar, ya una crida, si vols, a la comarca, a la de per ahir, que sàpiga que tots saben que són festes de Benicarló i que puguem venir a disfrutar-les, Charo. Pues sí, avui comencen les festes de Benicarló, demà tindrem la crida, que també és un dels actes més esperats, on estarà totes les penyes i tota la gent de Benicarló davant de la plaça de l'Ajuntament, on la reina de les festes, i jo també farem la crida a les festes, no? I la veritat és que, pues, des d'aquí convidem a tota la gent que ens està escoltant, des de Televisió Maestrat, gràcies també per la vostra difusió que feu de les festes, fem una crida a tota la gent que vulgui venir a Benicarló. A totes les hores hi ha actes per a tots els públics, tenim teatres itinerants, concerts de la banda de música, passacarrers, tenim absolutament tot tipus d'actes, bous, tenim de tot, penyes per la nit, on sempre també n'hi ha una concurrència jove molt important, i després pues, tots els balls en orquestra a la plaça Sant Bartomeu, que des de fa uns anys pues, és una de dels grans encerts d'aquestes noves festes de Benicarló, que la regidoria de festes, al capdavant de la qual està Hilde Anyó, realment pues, han innovat molt i han donat un canvi en aquestes festes, en el meu discurs, tenim a Benicarló i de la qual podem presumir. Bueno, gràcies, a disfrutar de les festes, i que, bueno, el primer acte ha sigut passat per aigua, però jo crec que serà l'últim, ja. Bueno, ha sigut un ratet passat per aigua, ara ja no plou, però jo també crec que tota la setmana farà bon temps. Moltes gràcies, Xavi, a disfrutar. Gràcies.